festa de les escoles catalanes de la Catalunya Nord. Com cada any, aquesta diada per l'escola català tenyeix els carrers de Perpinyà de color, de xocs de la canalla i actuacions musicals en un to festiu, per alhora reivindicatiu per a l'ensenyament de la llengua pròpia a la Catalunya del nord del Salveri. Any rere any, la Bressola ens demostra com, des del treball i la il·lusió, es pot afrontar una situació preocupant com la que té el català a les comarques no catalanes, des de l'optimisme militant i amb una dedicació plena, que pot esdevenir en uns excel·lents resultats que permeten que molts xiquets i xiquetes tinguin un bon coneixement de la llengua en un context advers com aquest. Tot i el devastador procés de francesització de la Catalunya Nord, moltes famílies decideixen matricular els seus fills i filles a les escoles de la Bressola, on el català és la llengua vehicular, degut al prestigi del projecte pedagògic que ofereixen les escoles laiques catalanes. Avui dia, un petit miracle està esdevenint a la societat nord-catalana, després d'un trencament generacional de transmissió de la llengua per via familiar, la creació de neoparlants del català per introduir la llengua vernacla a molts llars està fent-se a poc a poc. Recordem també moltes d'aquestes famílies d'origen francòfon que decideixen que els seus fills i filles estudien a la Bressola no han tingut mai com a llengua pròpia el català. Si bé insuficient aquesta dada, reflecteix l'esperança de capgirar una situació que molts creien irreversible. Però per ajudar a revertir necessitem més persones, necessitem més ajudes, més suport. Per influenciar en un àmbit tan sensible per a la societat com l'escola, necessitem moltes més i, per suposat, que no torni a tancar-se cap escola més. Necessitem volcar tota la força de la catalanitat en aquesta esperança que suposa la Bressola. Des dels entitats que formem enllaçats per la llengua, d'arreu dels països catalans, mostrem el nostre més absolut suport a la Bressola i animem tothom a la participació massiva en aquesta Bressolada i anunciem la presència d'entitats des del País Valencià, les Illes, Catalunya, la França i Catalunya Nord en aquest acte que avui se celebra a Perpinyà, Perpinyà la catalana. I en aquest sentit últim, des del nostre col·lectiu volem aprofitar aquest esdeveniment per a recordar que la reivindicació d'un ensenyament català de qualitat, un ensenyament en la llengua pròpia, és un motiu bàsic per a tot el territori catalanoparlant, on veiem dia rere dia com els lingüístics de centenars de milers d'alumnes es veuen minvats davant la minsa presència de la llengua catalana a l'escola, especialment al País Valencià. En resum, la situació del català a l'escola a 2015 és lluny d'estar normalitzada i, en conseqüència, un grup considerable de l'alumnat no rep l'educació en la seva llengua pròpia i alhora la del territori on viu, vulnerant així els seus drets lingüístics bàsics com a ciutadans europeus. Des de Sap per la Llengua, per acabar, continuarem fent accions conjuntes a tots els països catalans, perquè qualsevol cosa que afecta la llengua en una part del territori afecta al seu conjunt i a la seva pervivència. Visca la Bressolada!